Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Ara, home, ara. Que no heu berenat avui? No. Collons, però no es pot anar, la guerra sense berenar. No ho fotem, eh? Bueno, tornem a fer el cant dels ocells, qui la vulgui cantar, tararejar, lo que ballar-la, lo que vulgueu. D'acord? Moltes gràcies. Ocells, acompanyat del CDR Camp de Tarragona, amb uns pares, la dona, bueno, i tota la gent que ens vol acompanyar. Els divendres fem sopar del CDR. Em dic Anna Maria Mestres i vinc en representació de Mont-roig del Camp. A Mont-roig vam decidir començar a formar part del col·lectiu La Taca d'Oli dels Avis i Aves de la Llibertat de Reus. Tornem a començar. A Mont-roig vam decidir començar a formar part del col·lectiu Taca d'Oli amb els avis i àvies de la Llibertat de Reus la setmana del 22 de febrer del 2018. Cada dijous ens trobem a la plaça Joan Miró a les 8 de la tarda al crit de Llibertat, presos i preses polítiques. Segueix l'acte els companys de l'ANC i, si pot, ens acompanya el músic Guillem Anguera. Avui hem vingut aquí per expressar la nostra solidaritat amb els presos i preses polítiques. Abans els hi van fer arribar cartes al Calameco, a Estremera i a Sota del Real. Ara, a Mas d'Enric, al Puig de les Basses i al Teodoneu. Ara hem arribat fins aquí perquè tenim la necessitat que sàpiga que la gent continuem al seu costat i que la lluita per la seva llibertat és tan intensa com a primer dia. Perquè no ens oblidem i continuarem reclamant la seva llibertat. Perquè tornin a casa amb les seves famílies. Perquè els represaliats puguin viure sense por. És per això que som aquí. Junts i junts ho aconseguirem. Els i les volem lliures. Visca Catalunya! Visca! Jo sóc el Josep Maria dels Avis i Àvies de Montbrió del Camp.
Vam començar la nostra activitat el dimecres 18 del mes passat. I com veieu, som els més novells de tot el nostre entorn. Cada dimecres, a 11:45 del migdia, ens reunim sota els porxos de la Casa de la Vila, com tradicionalment fan els avis del nostre poble. I en silenci, donem 3 tombs a la plaça. Seguidament, demanem la llibertat dels nostres presoners i presoneres polítiques i acabem l'acte amb el cant dels segadors i un visca Catalunya ben fort. El petit paràgraf que ara us llegiré a continuació és el que vam llegir el primer dia que ens vam manifestar públicament a la nostra plaça. Recull els nostres sentiments, que de ben segur són els mateixos de tots i totes els que esteu aquí, ara i cada dia. Deia així. Els avis i àvies de Montbrió es manifestarem pacíficament en aquesta, nostra plaça, per exigir la llibertat dels presoners, presoneres, exiliades i exiliats polítics, per la llibertat d'expressió en els mitjans culturals, artístics i empresarials, i també en recolzament als caps de la nostra policia, injustament acusats i apartats de la seva activitat habitual. Per la llibertat i la república, endavant. Visca Catalunya. Això és el... Ara, visca Catalunya. Bueno, bona tarda a tothom. Em dic Joan Mestre, sóc el representant dels avis i àvies de Riudoms. Jo us explicaré de la manera que van començar aquest grup d'avis i àvies de Riudoms, que va començar d'una manera molt senzilla. Va començar de la següent manera. Mireu, vaig anar comprant la bufanda, groga, per acompanyar els companys de Reus, perquè sabia que sortien cada dia. Jo dic, va, me vaig a comprar la bufanda i jo almenys els dissabtes us acompanyaré. I això va passar en dissabte, en van passar dos, i no hi havia manera de poder solucionar aquesta feina. Allò va ser la venedora de la bufanda, que era la Margarita, que em va dir, escolta, mira, Joan, aquí hi ha un grup mig engegat que tindrà ganes de fer a Riudoms, això. En vez d'anar a fer el tomb per Reus, cony, fes-ho aquí a Riudoms. I així va ser. Això era un dimecres i el dissabte ja sortien. Vull dir, sortim cada dissabte del món, van començar el 17 de febrer, o sigui que portem 33 dissabtes sortint, cada dia hi ha més gent i és un èxit rotund. Vull dir que va ser d'una manera molt senzilla. I ara vull acabar aquest Parlament. M'han demanat que digui la història del rellotge, que l'he dit diverses vegades i és que hi cau rodó. Mireu, amb una finca hi ha un rellotge de sol, que fa molts anys que hi és i encara funciona, però l'important no és un rellotge. L'important és l'escrit que hi ha a sota, i diu el següent. Tu sense sol, jo sense sol, perdó, i tu sense fe, no som res. I nosaltres el que no podem fer és perdre la fe, senyors i senyores. La fe no es pot perdre mai. I hem de sortir cada dissabte, o els dimecres, o els dijous, i hem de reclamar la llibertat dels presos polítics. Perquè la fe és el que ho para tot això. La fe mou muntanyes. Res més. Moltes gràcies. I ara, a continuació, el músic acordeonista Guillem Anguera es farà unes cançons. Bona tarda, gràcies per haver vingut. Deixeu-me dir només dues paraules. Abans de res, agrair que estigueu aquí. I jo, com a músic, i amb ganes de poder fer diners per la Caixa Solidaritat, dir-vos que tot just fa un mes vaig gravar un disc que es diu Groc i que els beneficis van al 100% per la Caixa Solidaritat. Després d'haver pogut recuperar els diners que em va costar fer-lo, ja rondem els 2.500 euros que ja hem ingressat entre Caixa Solidaritat de ANC Òmnium i de l'Associació Drets Civils dels Familiars dels Presos. Ne tinc aquí, si algú en vol, després podeu passar, val 10 euros que van íntegrament a la Caixa Solidaritat. Fet aquesta petita presentació, us tocaré alguna de les cançons que formen part del disc. Faré una versió que jo faig amb l'acordió de l'Estaca. I res, espero que s'animeu a comprar-lo. Hi ha gent que col·labora molt bona, el Joan Crosses recitant Corrandes d'Exili, la Meritxell Gené, el Joan Rovira, d'altres. Si voleu escoltar, doncs aquí al darrere després podeu passar. I doncs espero que us agradi. Thank you.
M'agradaria donar pas en aquests moments a l'economista Modest Ginjoan, que ens ve de Riudoms i ens dirà unes paraules. Bona tarda a tothom. Som aquí, com cada setmana, fent una concentració en nom de la solidaritat i en nom de la reivindicació de la justícia i de la democràcia. Aquí darrere aquests murs hi ha la Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya, engarjolada arbitràriament i injustament per un estat amb set de venjança, pels fets de setembre i d'octubre de l'any passat, 2017. De la injustícia i de l'arbitrarietat que això representa, ja s'ha dit pràcticament tot a tot arreu. No ho repetirem. Carme, et diem, no està sola. Som molts milers de persones que pensem en tu i que pensem que aquí dins també hi podríem ser nosaltres. I que no pararem, perquè som demòcrates, creiem en la política seriosa, i perquè tenim set de justícia. Des d'aquí, un record fet amb el mateix sentiment pels altres presos polítics, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Josep Rull, Dolors Bassa, Raül Romeva, Joaquim Forn, un sentiment que fem extensiu a tots els exiliats i a tots aquells demòcrates que tenen l'espasa de la, obro cometes, justícia espanyola, tanco cometes, sobre el seu cap. Us vull plantejar unes breus preguntes, senzilles, que us demano que us les respongueu interiorment, si voleu. Preguntes sobre el model d'això que anomenem Estat i que inclou el conglomerat de Parlament, Govern, Sistema Judicial, Alt Funcionariat i forces de l'ordre públic. Primera pregunta. Volem un estat que tracti els catalans com a súbdits? No. O com els tracti com a ciutadans? Volem un estat sensible a les demandes polítiques i socials o un estat repressiu? Volem un estat en què existeixi llibertat d'expressió o un estat en què hi hagi impunitat per gent violenta que actua amb la cara tapada? Volem un estat organitzat al voltant d'una monarquia, nomenada, per cert, a dit, o una república en què els presidents s'elegeixin democràticament? Volem un estat en què les forces de l'ordre es dediquin a l'ordre o al desordre? Volem un estat que promogui l'odi i la venjança o un estat que promogui la convivència i el diàleg? Volem un estat amb separació de poders o amb poders paral·lels interconnectats? Volem un estat que governin els polítics o bé un estat en què hi governi un sistema judicial polititzat? No. Amics, som aquí fent-nos aquestes preguntes, indignats i tristos, però també convençuts i il·lusionats pel futur. La tristesa dels presos i dels exiliats per la injustícia i l'arbitrarietat de castigar sense judici rivals polítics és també la nostra tristesa i el nostre dolor. Us estimem molt i us volem a casa i no pararem fins a aconseguir-ho. Al voltant del referèndum de l'1 d'octubre s'ha trepitjat, d'altra banda, la nostra dignitat de ciutadans. Això no ens fa acotar el cap. Demostra la feblesa del rival polític i, si m'ho permeteu, de l'enemic. Al contrari,
ens referma en la nostra convicció que Catalunya té tot el dret a ser, a governar-se com qualsevol país normal, amb profuns convenciments democràtics i pacífics. Avui aquí diem ben fort que la fortalesa i el convenciment que mostren la Carme Forcadell i tots els presos polítics i exiliats és la nostra fortalesa i és el nostre convenciment. No tenim por, perquè defensem una causa justa que va en favor de tots els catalans i no va en contra de ningú. I anem amb el cap ben alt i amb la cara descoberta. Actuem amb il·lusió perquè tot això ho fem perquè tenim clar on volem arribar. De manera pacífica i democràtica. Tenim clar on volem arribar. No ho dubteu. El temps posarà les coses al seu lloc. En aquest camí que estem ficats. No pararem per reivindicar democràcia i justícia. Amb la tenacitat de la gent tossuda i amb el somriure dels que se senten segurs del que volen. Sabem on tenim el nord i per arribar-hi us necessitem a totes i a tots en llibertat, per aconseguir la llibertat. Amb més dificultats i amb més temps del que ens pensàvem, però no ho dubteu, ho aconseguirem. Amics, visca Catalunya! A continuació, intervindran els gegants i grallers del barri de Dalt, Pitota i Pitot de Mont-roig del Camp i els grallers de Riudoms. La Pitota, i acompanyada del seu... el seu... parella estimada, avui acompanyada dels grallers de Riudoms, volen donar pas al seu veí de poble, el Guillem Anguera. Thank you.
Bona tarda, estic aquí representant a la Neus Barceló, que ha escrit aquesta carta per la Carme Forcadell. Hola Carme, sóc la Neus Barceló de Montbrió del Camp. Fa uns mesos et vaig escriure a la presó del Calameco per donar-te tot el meu suport. Cada dia penso en tu i tots els teus companys. Quan parlo de tu, ho faig com si fossis de la meva família. És una injustícia el que us està passant. On són els jutges i fiscals democràtics d'aquest país que permeten que entrin i portin tants mesos a la presó persones que l'únic que han fet és defensar pacíficament les idees de tots els que hi vam anar a votar? El sentiment d'impotència és molt fort i això fa que m'enfadi i m'indigni molt, moltíssim. Entenc molt bé el patiment que esteu passant, ja que a casa meva ho vam patir amb escreix durant la Guerra Civil, quan el meu pare va ser tancat a la presó de Pilats de Tarragona i el germà de la meva mare el van afusellar només per ser republicà. Com tu i els teus companys, l'únic que van fer va ser defensar i lluitar per les seves idees. Quan vas arribar a Mas Enric, vaig venir amb una filla meva a rebre. Avui estic aquí fora de la presó amb els avis i àvies de Montbrió, Montroig i Riudoms per donar-te tot el nostre suport. I Reus, perdó. I Tarragona. I Tarragona. I Castellbell. I bueno, i tot bueno, l'ataca d'oli i jo què sé, de la Fatarella. Bueno, tots, una miqueta del Baix Camp i del Tarragonès. Clar, home, en aquell moment no sabia. Només vull que sàpigues que tens tot un poble que vella i pateix per valtros. Lluitarem i no defallirem. La vostra perseverança serà la nostra. Per VilaWeb he llegit moltes cartes que us han escrit a tots els que esteu a la presó i els qui estan exiliats. Sobretot, em van agradar molt les paraules tan boniques que et va dedicar el Ramon Cotarello. Jo no em sé expressar tan bé com ell, però espero que comprenguis la meva bona voluntat. Carme, rep una forta abraçada. Neus.
seguidament, tornarem a gaudir de l'actuació de la Pitota i del Pitot i dels grallers de Riudoms. Molt bé. Ara, per acabar l'acte, cantarem els segadors com cada actuació que fem, però anirem al compàs de l'acordeonista de Mont-roig del Camp.